Som-hi, doncs. Controlar els somnis o no fer-ho però veure'ls en vídeo? Oh, no, jo prefereixo controlar els somnis, que tots els posaria molt eròtics i molt potents, perquè llavors m'aixecaria tan contenta i tan feliç. A més, quan un va fent edat ja no practica tant, de manera que si pots somiar seria fantàstic. Tu saps aquells somnis una mica guapos i una mica guarrons que t'aixeques contenta, i després dius punyeta. Una dona presidenta que ho faci bastant malament o un home president que ho faci normal? No, el talent sempre. Entre el talent i el sexe, el talent. Tinc ganes de que toqui una senyora a la presidència. Mai preferiria un mediocre davant del sexe, de cap de les maneres. Ja hem sortit tots de l'armari, també les dones, també. Ara el que es tracta és de que ho facin bé. Que Catalunya sigui independent o guanyar un Premi Planeta? Ah, no, perdoni, però és que això és facilíssim. Perdona'm, no, i que el Premi Planeta no existeixi mai més, si tu vols. Sempre la Catalunya independent, perquè estem parlant de forjar el futur de la nostra gent, no? I perquè fa 300 anys que estem anhelant-ho i estem resistint i estem aguantant, i perquè això d'Espanya no hi ha qui ho aguanti, ni en els programes d'humor s'aguanta ja. No, i el Premi Planeta ja s'ho faran, tu, no. Estar en una illa deserta, totalment sola, o amb Salvador Sostres? Oh, quin horror, per favor, això és l'infern del Sartre. L'infern és estar durant tota l'eternitat amb algú que no suportes, no? Això és l'infern. No, sola. Què tries? Un dinar al celler de Can Roca amb Mariano Rajoy o un bocata de calamares a la plaça del Sol amb Artur Mas? Sense cap mena de dubtes, el celler de Can Roca amb en Rajoy, el Rajoy que es foti, tu, però el celler de Can Roca me'l foto. Home, evidentment, un bon àpat, i el Mas ja el veig moltes vegades, a la plaça del Sol amb calamares, ni parlar-ne, tu, el celler de Can Roca. Jo ja vaig estar tot un casament a la taula amb en Rajoy, I he aguantat, he resistit, i ell també, hem de dir. Josep Cuní dient prou o el teu marit dient més? En general, la que diu més sóc jo, perquè voldria recordar que els senyors en aquest tema són una mica mancats, tot i que el meu Navarro, diguem-ne, fa la seva feina, De tota manera, el meu marit dient més, clar. Quedar-te en blanc en una tertúlia o que t'agafi un atac de riure? No, millor que un atac de riure, tot i que ho passes fatal. Hi ha una part del teu cervell que va dient què estàs fent, estàs en directe, però no pots controlar-ho, no? I bueno, és un moment d'aquells que després penses, mira, al final has fet riure la gent i tampoc no és dolent, no? En canvi, en blanc és fatal, perquè el blanc és blanc, el blanc és el buit, i el buit jo no el suporto, el buit sempre s'ha d'omplir, no? Amunt o avall, dreta o esquerra, gats o gossos, sal o pebre. Ho vull tot. Dilemes ben negres.